gràcies per convidar-nos. És difícil ara participar després de tota la jornada i sobretot perquè teniu ganes d'anar a dinar, nosaltres també, intentarem ser breus. En primer lloc, permeteu-me doncs, tornar a la realitat. Vale? Nosaltres som un centre públic, jo no sé si sóc aplicador, si sóc gestor, si sóc expert, no tinc gaire idea. Sí que sé que fa un temps era un analfabet digital, ara sóc un principiant digital. Sé què vol dir una Mac, sé que existeixen els proxys i sé que existeixen un munt de coses que desconeixia. Però ens vam llançar a la piscina. Però aquesta piscina té diferents alçades. Hi ha uns que es van llançar al fons de tot, altres que es van llançar fins on arribava a cobrir-los i podien respirar, i altres que només van posar els peus. A dia d'avui, quan ve un professor nou, li posem un flotador i el tirem a l'aigua i que es busqui ell quin espai li va millor. Però tots anem a l'aigua. Per tant, és un projecte de centre. Un projecte, com altres, ni millor ni pitjor, una experiència que us explicarem que a nosaltres ens funciona i que potser us pot anar bé. Us presento el Toni, és el coordinador informàtic, i us explica una miqueta ell. Bé, bon dia. Bueno, aquest és el nostre centre. Intentaré anar ràpid una miqueta situant el context. Aquests són els cinc eixos sobre els que pivota el nostre projecte de centre. Un d'ells, evidentment, és el de les tecnologies de l'aprenentatge. Nosaltres fa 3 anys ja que vam optar, va acabar el programa de l'1x1, vam fer una valoració i vam decidir continuar, però fent servir tauletes com a eina. Tots els nostres alumnes de primer fins a tercer, en aquest cas, de secundària, tenen la seva pròpia tauleta. Des de la tauleta ells poden o bé utilitzar llibres digitals, poden accedir a la plataforma del centre als materials que preparen els professors del centre, descarregar-los a la tauleta, poden fer servir apps... Bé. Això, bueno, són algunes imatges, no, de com integrem la tecnologia al centre. Veureu que aquí hi ha tecnologia digital, analògica. La idea és bueno, no casar-nos en cap eina, i les tauletes són una eina, buscar quin és el millor potencial que dona cada una d'aquestes eines. Els alumnes, evidentment, tot i tenir tauletes, doncs, continuen amb les seves llibretes, el bolígraf, etc. Bé, de fet, el fet d'integrar tanta tecnologia mòbil al nostre centre bueno, ens va plantejar un repte, que és fer-ne un ús responsable. Permeteu-me que agafem un petit salt en el temps, el curs 2012-2013, la normativa del nostre centre, com suposo que passa amb molts d'altres, deia que no es permet l'ús de dispositius mòbils electrònics. Això suposava problemes pels alumnes, el professor veu el mòbil, requisa el mòbil, o sigui, només pel fet de dur-lo. Problemes també derivats del respecte del dret a la intimitat i de la pròpia imatge dels alumnes. També problemes de burocràcia, es requisa un mòbil, l'administració del institut ha d'enviar una carta a la família dient-li que vinguin a buscar el mòbil al centre, la família rep la carta i probablement, doncs, per exemple, demanar permís a la feina per venir a recollir-lo. Bé, més problemes pels professors que, bueno, que veuen només pel fet de veure el mòbil ja l'han de requisar, independentment de que se n'estigui fent un bon o un mal ús, i doncs, no poden fer servir el mòbil no poden explotar el potencial del mòbil com a eina de treballar a l'aula, no? Com a recurs pedagògic. Bé, doncs això evidentment és una contradicció. La normativa no permet l'ús de dispositius mòbils electrònics i entre tauletes i ordinadors portàtils doncs estàvem per sobre de 500 dispositius. Permeteu-me que faci un incís, no? Estem parlant sempre dels alumnes, de si els alumnes fan un bon o un mal ús, però i ens hem plantejat quin ús fem nosaltres? Som un bon exemple nosaltres a vegades pels nostres fills, pels nostres alumnes? Poso algunes imatges només que potser us sonaran, no? Us sonaran familiars. Aquesta... No hace falta decir nada más, no? Bé, qui ens n'ha ensenyat a nosaltres? Doncs aquest és el repte que teníem plantejat, el
curs 2012-2013, i ara l'Oriol us explicarà com l'hem intentat resoldre. Molt bé. Nosaltres funcionem, a part dels departaments, amb àmbits de treball, amb aquestes 28 magnífiques hores que tenim, doncs algunes d'elles les aprofitem per treballar en diferents àmbits. Un és l'àmbit TAC, i què és el que busquem? Doncs que treballin professors de les diferents àrees. Aquests professors de les diferents àrees el que fan és treballar sobre aspectes metodològics amb les noves tecnologies. I això es creava un repte. Què fem amb la normativa? Hem de fer les NOFC, ens diuen que no podem utilitzar els dispositius mòbils i estem en contradicció constantment. El nen estava allà amb el QR, venia el profe i li prenia el mòbil. Veies 20 alumnes o 30 fora de l'aula, anaves allà, què passa? I el professor dintre de l'aula parlant amb el mòbil dient-li s'espereu. Tot això era una contradicció. Per tant, aquest grup de professors el que fan és repensar què fer, doncs com permetre els dispositius mòbils, com ensenyar a fer-ne un bon ús i la responsabilitat de l'alumne davant d'això. I tot això el que fem és cercar. També arrel d'unes converses amb persones del departament, veiem una recerca, busquem una escola als Estats Units que feien servir un codi basat en colors. A partir d'aquí, nosaltres el que fem és disseny d'un nou protocol en el centre. Llavors ens n'anem a on suposo que com a directors i directores heu de prendre les decisions, i és en el claustre. Allí el que presentem és un document o un protocol on la responsabilitat de l'alumne respecte a l'entorn i a la privacitat i ús adequat dels dispositius en cada moment dins dels centres. Un bon ús, un valor pedagògic, ho expliquem en el claustre, l'alumne és qui decideix com i quan utilitza el mòbil i quines conseqüències té la seva decisió. Per tant, evidentment, si fa un mal ús ha de tenir una penalització. Respecte per l'entorn i la privacitat, no es pot vulnerar el dret a la intimitat de les persones. Sabem que això és un tema que està a l'ordre del dia i és complicat, per tant, els hem d'ensenyar, explicar-los ús adequat dels dispositius, que l'aprenguin a utilitzar de la manera adequada i per cada activitat el que necessiten. Creem uns codis. Aquests codis, per exemple, el codi blau, és el professor qui determina si l'alumne el pot utilitzar o no a dins de l'aula. Aules, laboratoris, tallers. Codi groc, el pati, què fem? Ens llancem de nou a la piscina i diem en el pati es pot utilitzar, amb els dubtes que ens pot generar a qualsevol claustre de professors, si està bé, si no, què passarà. Això és l'opció que tenen també a l'entrada i sortida de l'institut, allò que venen amb els Walmart, entren, s'ho treuen, etc. Codi vermell, en principi estrictament prohibit en els exàmens, excepte aquells exàmens que es necessitin les noves tecnologies, que cada vegada en són més. I el codi verd a les sortides. Abans a l'alumne, si podia dur el Walkman, si no el podia dur, la llanterna, la càmera de fer fotos, amb el mòbil ja ho té tot, decidim que si es fa un bon ús es pot fer servir. D'acord? Tot això ho portem a claustre. D'acord? El claustre, jo no sé vosaltres, però era una discussió bastant interessant. És a dir, anàvem aquí amb por, lògicament. Fa uns anys era el tabac, ara són els mòbils. Són temes que són recurrents en el claustre i que creen conflicte. Com que això ho havíem treballat ja amb persones de diferents àrees i d'una manera van arribant als departaments, doncs el que fem és presentar-ho al claustre i el claustre ens diu ok, fem una prova durant uns mesos i ho tornem a valorar. Primeres setmanes, els alumnes pensen i debaten la millor manera de fer servir aquestes propostes. Ells ens diuen si estan d'acord amb el que els presentem, què veuen de positiu, què venen de negatiu, es col·loca la informació visible a les aules, en els plafons es posen totes i a cada lloc les que pertoquen. Doncs en una aula normal sempre hi haurà el codi blau i el codi vermell. La resta de codis no hi seran. Avui en dia
Pues ho van portar a claustre, el claustre de nou doncs va dir d'acord, ha funcionat durant aquests temps, doncs tirem endavant i per tant, en les nostres NOFC aprovem aquest sistema. Avui en dia s'utilitza el telèfon per cercar informació, ús d'apps educatives, en els treballs de síntesi, en diferents àrees doncs es fan apps, els nens dissenyen les apps, en treballs de recerca, en teniu vàries, el professor a l'alumne totes les fórmules de física, doncs mira, doncs escolta, no he tingut temps, puc fer una foto? Sí, home, fes-la. Doncs es permet. Els profes podem passar les faltes a través del mòbil perfectament. Se fan apps de centre, aquestes per les portes obertes, les famílies les tenen un QR i aquí tenen explicat tota la informació del nostre centre. Apps educatives, de treballs de recerca, els alumnes de batxillerat, els hi passen els de primer d'ESO, i s'utilitzen els dispositius per moltes altres coses. Tot això, evidentment, ho fem pels alumnes, però permeteu-me que també sigui egoista, i pels directors i directores de centre. Per què? Perquè s'han reduït les incidències el primer any al voltant d'un 40%. Els conflictes ja no són com abans, ja no és l'enfrontament aquell, perquè l'alumne ha interioritzat que fer un mal ús és la seva decisió i que, per tant, reconeix i accepta que li confisquem el mòbil si fa un mal ús. Per tant, això ha fet doncs, que els conflictes s'hagin reduït i la supervivència del director cada dia està millor. Només un estudiant ha tingut més d'un incident respecte al curs anterior i sí que ens hem donat compte, bueno, no hi ha hagut problemes amb els mòbils a l'hora del pati, feia por que la gent s'aïllés, que es quedessin ells sols. No, els alumnes doncs, consulten informació, escolten música d'una manera doncs, tampoc molt, diguem que no molt alta, és a dir, que no molesten a ningú. Vale? Aquí teniu imatges. Bueno. I sí que ens hem donat compte que l'alumne nou és el que majoritàriament acaba tenint les incidències i és perquè no han interioritzat o no hem sabut encara fer-los veure doncs, quina és la normativa del centre. I aquí doncs, teniu una miqueta els resultats que han anat sortint. Els alumnes estan més contents, ells han pres decisions, accepten aquestes decisions, el claustre també ha cedit, vale? I per tant estem doncs, millorant la convivència en el centre, els professors estan també doncs, més tranquils en aquest sentit, l'utilitzen molt més com a eina pedagògica, les famílies, la seva opinió és molt positiva, evidentment que ho és perquè no han de venir a buscar el mòbil al centre, això d'entrada, però també valoren doncs, que estiguem fent que els seus alumnes siguin ells els responsables. Com a fills, ells, és a dir, com a pares, ells valoren que els seus fills siguin més responsables en aquest sentit. Això no vol dir que no hi hagin problemes, lògicament hi ha problemes. N'hi ha molts, però cada vegada n'hi ha menys. I cada vegada jo penso que els dispositius mòbils, siguin tauletes, siguin ordinadors, siguin els propis mòbils, estaran entrant a dins de l'aula. L'eina en si és una eina. No farà que millorin el resultat segurament d'una manera evident. Hem de canviar la metodologia. Un petit exemple, l'altre dia la meva filla de 7 anys em demana la informació de què és una cèl·lula que m'ho han demanat la mestra per l'escola. I jo vaig recordar el meu llibre de primer de BUP, que encara el tenia, i li vaig portar. La meva filla em diu, això no és una cèl·lula, papa. No, diu, la cèl·lula rodona. És a dir, en el paper està pla. Ella va i m'agafa la tablet i la cèl·lula rodona. I comença a donar-li voltes. I la mira i veu que hi ha un nucli. És a dir, la meva filla de 7 anys m'està dient això. Per tant, la seva motivació és diferent, potser, que veure la cèl·lula en paper que veure-la així. I encara més, la Marta, la profe de Tecno, va i amb la 3D munta una cèl·lula i la té i la toquen. Vale? Això fa que els seus aprenentatges millorin. Això fa que es motivin. Vale? La tecnologia ens ha d'ajudar, no ens ha de donar més feina. Ens ha d'ajudar a tots. Moltes gràcies.